Com ja és tradició, el Consell Comarcal de l'Alta Ribagorça ha entregat el divendres anterior a Nadal els Premis Jove Emprenedor i el reconeixement a la trajectòria laboral d'una dona emprenedora de la comarca. Dels projectes presentats han quedat finalistes dues empreses dedicades a la venda online, una sobre venda de productes gourmet pirinencs i l'altra sobre artesania, que han estat obsequiades amb un taló de 750 euros cadascuna. Però el projecte guanyador d'enguany, que ha obtingut un taló de 1.500 euros, ha estat la reobertura d'un pub al centre del Pont de Suert amb la idea de convertir-lo també en un bar cultural. Ho vam comentar, un dia va sortir el tema de si mirem de muntar alguna cosa pel nostre compte i vam començar a mirar coses i va sortir això, sense més. Clar, tot això ve d'una crisi molt gran i o això o marxar d'aquesta zona. Perquè ha sigut molt trist, que ha sigut una zona que s'ha invertit molts diners i ningú ha creat un lloc de treball. De manera que els que hem fet una carrera com l'hem fet ens veiem obligats a marxar d'aquí. El reconeixement a la trajectòria laboral d'una dona enguany ha estat atorgat a Josefina Ribé, empresària i molt activa en la vida social i cultural de la comarca. Aprofitant l'acte també s'ha homenatjat a un treballador del Consell que aquest any s'ha jubilat després de molts anys de treballar a la casa.